Viatjant pel claustre del Carme de Mó i pels seus voltants, ens han sorprès unes obres d'art peculiars. De cop i volta, la matèria reciclada pren forma i fins i tot enamora alguns turistes. Ens hem acostat a l'artista per preguntar i conèixer detalls de l'experiment, que pel que sembla consisteix en una exposició que estarà exposada al públic fins a finals del mes d'agost. Li hem preguntat a l'autor que s'ha aturat un moment per explicar el que el motiva. Lo que me motiva a hacer mi exposición es mostrar las obras que creo a raíz de material reciclado. Tot el que l'art toca, s'hi emociona, adquireix un valor. I de moment, l'obra de Jesús Alberto Armini aixeca passions. Que jo les vull de veritat.